El 30 de desembre de l'any 2000, moltes persones van anar a fer muntanya al Pirineu, sobretot al Pirineu Oriental. Van pujar al Gravafejol, al Balandrau, fent esquí de muntanya, amb raquetes o escalant. Aquell matí feia bon temps, la temperatura no era gaire baixa, no feia vent i hi havia pocs núvols. Però de sobte, a les 2 de la tarda, el temps va canviar moltíssim. La temperatura va caure en picat, el vent va començar a bufar amb molta força i va arribar al torb. El torb és la neu aixecada del terra per culpa del vent i que redueix molt la visibilitat. En alguns moments la visibilitat era inferior a 1 metre i moltes de les persones que hi havia al Pirineu es van perdre. 3 nits de torb i un cap d'any explica la història d'aquelles persones i la dels bombers que van intentar rescatar-les. Si voleu saber més detalls d'aquesta història, us espero a la presentació que faré a l'EBA.